Ei, què passa? Bueno, ja pots tranquil·litzar-te, ja ha arribat per fi la teva estimadíssima secció de cinema i tecnologia aquí a Metadata. Bueno, avui m'enganxeu de bon humor amb ganetes d'aquí d'estar xerrant, que comença a fer caloreta i em puc ficar les meves camises estiuenques, rotllito d'estiu, let's go! Però aquí venim a parlar de cinema i tecnologia. I si parlem de tecnologia, què és el que està en boca de tots últimament? Correcte, la invenció de la roda. A l'humor. Les intel·ligències artificials estan en boca de tots. I ara mateix han evolucionat fins a un punt que realment comencem a flipar amb les coses que són capaces de fer. I home, depèn de com fa una miqueta de por o si més no respecte, no? I jo avui us vinc a parlar a una pel·lícula que es va avançar a tot això, a tot el que estem vivint ara. Va ser estrenada fa ja pràcticament 10 anys. I ja parlava de tot aquest món tecnològic que ara veiem que s'està obrint a davant nostre. I no només en parlava, sinó que ens posava al damunt de la taula un munt de dilemes que ara, a dia d'avui, en ple 2023 i amb el poc coneixement, però més gran, que tenim sobre les intel·ligències artificials, ja ens ho podem començar a ensumar com a algo una mica més factible. A tot això encara no us he dit el títol de la pel·li, és que m'ha encantat, la veritat, i jo ara m'he sentat aquí a vomitar tot el que penso. Us estic parlant de Ex Machina, o Ex Machina, no sé ben bé com es pronuncia bé. Estrenada 2014, dirigida per Alex Garland, protagonitzada per l'immens Oscar Isaac, també Domhnall Gleeson, que si us va aquest rotllet de pel·lícules, probablement us soni perquè va aparèixer a Black Mirror, entre moltes altres coses. I espera que em poso de peu, Alicia Vikander, la millor interpretació de la pel·lícula. Bueno, aquests deuen ser els protes, però deu aparèixer més personatges més secundaris. Doncs no, sí que hi surt un quart personatge amb bastanta menys aparició que els tres protagonistes, i ho destaco perquè és un tipus de producció que a mi m'agrada molt. Pocs actors, és a dir, pocs personatges, i que tot passi en una mateixa localització, en aquest cas en una mansió d'un nou ric al mig del no-res. Però anem a pams. La pel·li ens posa en situació en un pim-pam, cosa que destaco com a bona, juntament amb el fet de que duri 1 hora 40, perquè estic començant a quedar fins als nassos de les pel·lis que ara duren 2 hores i mitja o 3 hores. Directors de Hollywood, saber explicar més amb menys també és un art, que ho sapigueu. En Caleb, interpretat per Domhnall Gleeson, és un humil programador informàtic que només començar la pel·lícula el veiem guanyar un concurs. Aquest concurs el permet passar una setmana a una mena de búnquer remot a les muntanyes amb el seu extravagant i milionari cap, on treballaran junts per fer un test definitiu a la última creació d'aquest extravagant cap, una robot anomenada Ava. El test, anomenat test de Turing, que és un test real, avalua i determina la capacitat d'una màquina per mostrar comportaments similars als de l'ésser humà o directament ser indistingible als ulls de la raça humana. Així doncs veurem com aquesta pel·li es separa en 7 actes, que són els 7 dies que està en Caleb en aquella casa búnquer, que seran les 7 sessions que en Caleb té amb l'Ava. La pel·li té aquest rotllo que et porta a estar com atent als detalls, ja que juga una miqueta amb tu i amb el teu pensament que està tota l'estona mirant de no ser enganyat. M'explico. D'alguna manera el que t'expliquen és que la manera, diguem, més perfecta de superar el test és que no te n'adonis que amb qui estàs interactuant és una intel·ligència artificial i no una persona. Per tant, tu també passes una bona part de la pel·li pensant que potser en Nathan, l'Oscar Isaac, és un robot i en realitat en Caleb el test li està fent amb ell. O fins i tot que el mateix Caleb pugui ser un robot. Té com aquesta aura de misteri i suspens mentre anem veient les actituds d'en Nathan que ens fan sospitar encara més de tot. En aquesta aura de misteri i suspens se li suma el que anem descobrint de la Ava. Impressiona el seu aspecte, impressiona de la manera que es mou, però encara més impressionen les seves converses amb en Caleb, amb qui veiem que a poc hi va agafant confiança i coneixement sobre ell. De debò que hi ha moments que les reflexions de la Ava et foten ficar la pell de gallina. Doncs això, sense mirar de fer grans spoilers, m'agradaria parlar una miqueta de tot el que ens deixa sobre la taula Ex Machina, en la que hi ha bastanta filosofia, psicologia, ètica. Ens parla de la naturalesa de la consciència, de l'ètica en el desenvolupament de les intel·ligències artificials o dels límits que hi ha entre els humans i les màquines. I per suposat parla sobre el paper de les intel·ligències artificials en la nostra societat i en les conseqüències d'això. És que costarà sense fer spoilers. Una de les coses que em vaig adonar de seguida i que em va atrapar molt també és que a pesar d'estar constantment parlant de tecnologia, de robots, d'intel·ligències artificials, no para de parlar de temes extremadament humans i totalment inherents a l'essència humana. Podríem veure-hi part del discurs també sobre la religió o aquesta manera en què seria jugar a ser Déu per part de l'home per estar creant una consciència viva, que aprèn, que sent, que pren decisions per si mateixa i intenta definir aquesta línia, no? Què després de passar aquesta línia sí que consideraríem com una creació amb una consciència pròpia i que no. I crec que la mateixa resolució de la pel·lícula ens dona la resposta. La resolució de la pel·lícula i el lema. Lo típic que es fica a sota, la típica frase
adherida, que és un spoiler com una catedral, jo crec. Que si ets tiquismiquis com jo amb els spoilers, tira 10 segons endavant perquè ara la diré. No existeix res més humà que la capacitat de sobreviure. La teniu tant HBO Max com Movistar Plus com Sky Showtime. Com que crec que costaria bastant entrar una miqueta més al que vindria a ser la resolució de la pel·lícula o les trames de pel mig sense parlar-ne amb spoilers, anem a fer una cosa. Si us ha agradat aquesta recomanació, més endavant la podríem fer, però amb spoilers, destripant tot el que passa, buscant els significats, explicant al final obertament què és el que he entès o què és el que s'ha deixat d'entendre. Això ens ho podeu fer saber si deixeu un bon like en aquest vídeo, que jo crec que, com dic sempre, si has arribat fins aquí, t'ha agradat o t'ha entretingut el suficient, i si ens vols donar tot el suport hagut i per haver, subscriu-te al canal i així estàs atent o atenta a cada vegada que pugem vídeos d'aquest estil. Apa, em despedeixo aquí i ens veiem en un parell de setmanes. Vinga, ciao!